Avui a octubre fem la segona entrevista de la nostra història. Fins ara només hem fet una sola entrevista, segurament la recordareu, a Ramon Grossfogel. Però avui no només fem la nostra segona entrevista, sinó que en comptes d'entrevistar a una persona, entrevistarem a dues persones. Una d'elles és l'Àngels Martínez Castells. Bona tarda, Àngels. Bona tarda. L'altre entrevistat és en Josep Costa. Bona tarda, Josep. Bona tarda. I començarem amb una dada. El primer cop que vau parlar, vosaltres dos, sí, va ser el 6 de juny de 2017. Sí. Recordeu el context? Jo sí. Era... Jo estava suplint, Parlament. Estava suplint en el Parlament, estava suplint a l'Albano en la comissió de les clavegueres de Catalunya. La Cooperació Catalunya. Sí, la Cooperació Catalunya. I hi havia dos compareixents i el primer era Josep Costa, em vaig llegir primer uns articles seus, em va interessar moltíssim i és una de les... Encara ho recordo com un dels moments més intel·ligents que he passat en el Parlament per la conversa, pel tema de la conversa, per com es va desenvolupar, per la sintonia que crec que hi va haver-hi i perquè, bé, en fi, parlàvem seriosament de temes molt, molt importants sense tallar-nos, no? I per mi va ser una compareixença molt, molt agradable i que recordo molt, encara ara. Però jo també ho recordo perquè és la primera vegada que vaig parlar al Parlament. Ara te va dir. I no era diputat, no m'havia votat ningú. I no tenies ni idea de que acabaria sent diputat. En absolut, clar. Però primer et va preguntar Ciutadans, eh? Ho he esborrat de la memòria, no ho record. Jo record perfectament l'intercanvi que vaig tenir amb Àngels, ho record perfectament, sí, perquè... I que em va parlar d'un article que havia publicat feia poc temps i efectivament, jo allà anava... en qualitat d'expert, com a jurista i politòleg, i intentava introduir reflexions per donar-li context en aquest tema de l'Operació Catalunya i com això, d'alguna manera, afecta a la mateixa legitimitat d'un estat i d'un règim polític. I, per tant, diguéssim, la meva aportació era més... era purament acadèmica. No tant, només acadèmica, perquè, clar... Una de les conclusions que allà em vàrem treure, jo crec que també estava molt clara en el teu article, era que un país com Catalunya, o una nació com Catalunya, si s'autodeterminava, ho feia a costa d'una nació, o un intent de nació, o un imperi, que s'havia autodeterminat a costa nostra, a base de no deixar-nos autodeterminar, no? I recordo que fins i tot et vaig parlar de filosofia del dret i em va encantar com em va seguir la conversa i com vas saber explicar molt bé aquest joc d'autodeterminacions, no? Ara falten 3 mesos, una mica menys, perquè es compleixin 4 anys de l'1 d'octubre. Jo tinc la impressió que en aquests 4 anys, la política institucional, és a dir, allò que passa en el Parlament, allò que passa en el Palau de la Generalitat, aquesta política institucional que fa gairebé 4 anys va ser capaç de posar l'estat espanyol contra les cordes, em fa l'efecte de que ha passat a fer una mica de política autonòmica en el pitjor sentit de la paraula. La primera pregunta és, creieu que de veritat l'1 d'octubre la gent va realment posar contra les cordes a l'Estat? Jo penso que tant... És a dir, que sobretot la suma de l'1 i el 3 d'octubre, la gent, sí. Els polítics, no. Però la gent, sí. I només calia no decepcionar, com sempre. Recordo que en allà mateix no era gaire de mirar els mòbils ni les tablets ni res, però estant en el Parlament no me'n vaig poder estar de fer un tuit que deia, com sempre, els polítics o la política decepcionant la gent, perquè l'1 i el 3 d'octubre havia sigut una música
i allò que estàvem visquent era una música, a més valenta, eh? Una música valenta, en fi, important. I el que s'estava veient allà al Parlament, doncs era molt avorridet. Eh? Un minuet de Boccherini i a sobre amb por. Jo crec que estic bastant en la mateixa línia. Penso que la gent es va situar durant tot el procés des d'Arenys de Munt, que diguéssim més o menys hem convingut que és l'inici del procés, sempre una passa per endavant dels polítics. I l'1 d'octubre també la gent va una passa més enllà que la classe política. I hi ha una cosa que he dit algunes vegades i que de fet la comenten al llibre, que és que l'1 d'octubre té més èxit del que la gran majoria de polítics s'esperaven. I volien. Aquest seria un altre debat, diguéssim, no? Potser més del que desitjaven alguns, segur. Però en tot cas, va superar les expectatives, la gent va superar les expectatives que tenia la classe política als dos costats, la classe política catalana i la classe política espanyola. I realment jo crec que aquí l'Estat es va sentir tremendament amenaçat per la gent. I després va arribar a aquesta conclusió tremenda des del punt de vista democràtic, de que la combinació d'una classe política i una ciutadania mobilitzada per fer un canvi de règim era una cosa delictiva, diguéssim, no? Era una cosa massa perillosa per ser admissible i llavors, aleshores comencen a construir tota aquesta teoria de la rebel·lió i de la sedició. I tot sí, però a veure, Josep, si tu dius que estàs lluitant i vols i votes, i no votes sinó que defenses les urnes per una república catalana, la gent no és ingènua. La gent ha passat de tots colors, a la feina, a fent política, a estudiant, a la sanitat. En molts aspectes la gent s'ho ha passat molt malament. Bé, li dones una oportunitat per aconseguir una república catalana i que potser les coses canvien, i la gent s'hi llença. Absolutament. I la gent s'hi llença, esclar. La gent s'ho va prendre seriosament. La gent s'ho va prendre molt. La gent no anava de catxa, no anava de farol. No. La gent crec que, o sigui, es va debatre molt si la unilateralitat, ja en el seu moment es va debatre si era reconegut, si era pactat, si era unilateral el referèndum. La gent no, el debat no el va tenir, es va fer el que s'havia de fer, tingués el nom que tingués. Jo crec que és el nom unilateral en el sentit d'un autodeterminar-se, sentir que ha de fer alguna cosa i el fa. És que jo crec que aquí hi ha massa debilitat mental en cert relat polític. Quin problema hi ha amb la unilateralitat? És a dir, la democràcia no és una cosa unilateral? No és la gent que mana sobre les institucions i sobre els polítics? Això és unilateral. És a dir, no, la gent, quan és sobirana, quan viu en un règim democràtic, decideix el que s'ha de fer. Sense preguntar-li a ningú. I no ha de negociar amb els que han d'obeir el mandat de la gent, no? La gent, en aquest sentit, si és sobirana, i en democràcia se suposa que ho és, no ha de tenir límits imposats per poders econòmics, poders judicials, poders estrangers, no? És a dir, la democràcia, per definició, és unilateral, no? Perquè si tu estàs coartat per una altra força que no és el poble, ja no ets... ja no és democràcia, és una altra cosa, no? Per tant... Sí, però també saps que hi ha una cosa que es diu geoestratègia i que, per tant, les multilateralitats també va bé treballar-les i no utilitzar-les com a excusa per no fer el referèndum, com hi havia algú que deia no, això d'acord amb la Convenció de Venècia perquè així era la manera de que aquelles alçades no es fes el referèndum, sinó, bueno, perquè, en fi, hi ha d'haver algun estat, algun, com a mínim, que en el moment en què tu dones el cap de puny sobre la taula digui, ben fet, em sembla perfecte, hi estic d'acord.
I nosaltres no vam tenir ni un sol ni un trist estat del món, ni tan sols els que d'alguna manera són de cartó pedra, ningú, cap, que digués res. Val, no? Però jo quan dic lo de la unilateralitat, en el sentit de que la gent diu, escolta'm, creieu que som prou sobirans com perquè nosaltres fem un referèndum? La gent entén que sí, i en aquest convenciment no només va votar, sinó que va defensar les urnes. Jo el que no entenc, i és la pregunta que vull posar sobre la taula, és, independentment dels debats de multilateralitats, aquesta unilateralitat que va fer la gent a l'1 d'octubre, ara veiem, ho hem vist en l'article de Junqueras, ho hem vist també en certa manera en l'article de Jordi Sánchez, ho veiem en molts dirigents que abans de l'1 d'octubre defensaven aquesta consciència d'unilateralitat, de dir, el poble mana, que, diguéssim, es posa en qüestió ara. Per què es posa en qüestió? Si el poble mana, el poble mana, i se'n diu democràcia. No cal que ens busquem arguments que després se'ns poden girar en contra, com el de la unilateralitat. No ens emboliquem en paraules. Siguem demòcrates, no? Si la gent ha votat, o la gent s'ho ha cregut, si la gent ho ha defensat amb els seus cossos, és molt més, jo diria, però és molt més que fins i tot unilateralitat. És bé, el poble es reconeix com a únic senyor, no? Vale, però ja està. Però escoltem aquesta cosa de, ostres, no, aquest reconèixer com un senyor no va funcionar. És quan els debats de paraules ens emboliquen en paraules i ens emboliquem, ens entortillem i ens fotem de nassos. Deixem-nos estar de paraules. Deixem-nos estar de paraules. Creiem-nos. Hem fet una cosa, hem dit que faríem una cosa. Bé, doncs, siguem demòcrates, no? Portem la democràcia fins al final. Això que hem dit que havíem de fer, fem-ho. Ja està. I com s'ha de fer? Doncs de la manera que ens deixen fer-ho, o de la manera que ho fem, o de la manera que imposem fer-ho, perquè, en fi, perquè en moments en què es sabia a Guàrdies Civils i a policies municipals per la força de la gent, no? Doncs és això. I entendre aquest moment, és el que no s'entén que els polítics nostres no entenguessin. Perquè si els polítics tenen algun sentit, és per entendre aquests moments, que potser no es passarà mai a la vida de cap d'ells, però que quan passa ho han d'entendre i han de saber-ho canalitzar i tirar endavant i acceptar i ser també ells i elles demòcrates. No? Tu alguna vegada, o sigui, va passar això, en aquell moment no es va entendre, i alguna vegada hem debatut i hem dit, ostres, pues, si no es va entendre repetim el referèndum. Tu vas dir, ostres, no el repetim perquè això es va fer. Com s'hauria d'arribar a tenir tota aquella força de l'1 i del 3? S'ha de tornar a fer un referèndum? Què s'ha de fer? Que aquesta és una qüestió molt difícil, perquè hem de recuperar l'apoderament de la gent d'aquells dies. Aquells dies realment érem sobirans. Realment el poder estava a la gent. L'Estat no manava a Catalunya. Tampoc manaven els polítics d'aquí, manava la gent. I aquest moment no és fàcil de recuperar. Ho vàrem aconseguir convocant un referèndum, i ara necessitàvem, diguéssim, com el menjar que ens alimenta i ens manté, tornar a tenir un altre moment com aquest. A mi m'agrada aquesta paraula de moment, que alguna vegada l'havia fet servir el president Torra, quan parlava de buscar un altre moment. Moment que vol dir això, no? Vol dir que és quan la gent no demana permís. Això, ara podem prescindir d'altres paraules, sí, sí. Però la democràcia és no demanar permís. I aquesta és l'essència. Clar, si per recuperar aquesta força de la gent que vàrem descobrir l'1 d'octubre i el 3 d'octubre i tot aquells dies, hem de repetir-ho,
és bastant paradoxal, perquè li estem traient valor en allò que vàrem fer si buscam repetir-ho, com si allò no hagués estat suficient per arribar a l'objectiu allà on volem arribar. Estan posant en risc també el que vàrem fer, en la mesura de que si sacrifiques allò que has fet buscant repetir-ho i no et surt igual de bé, pots sortir perdent. Però com deia, a la vegada és imprescindible tenir un altre moment de força popular com aquell. I jo no tinc la resposta, eh? És a dir, jo crec que el que és irrenunciable és el valor polític, democràtic d'allò que vàrem fer. Jo crec que la república ens l'hem guanyat, ens l'hem donat o l'hem agafat sense permís i per tant és nostra i ens la deuen d'alguna manera. Sí, sí. I per tant no podem jugar amb un terreny de joc que pressuposi que l'1 d'octubre no ha existit o que hem de tornar enrere a un estadi anterior. Vale. Però sí que estem d'acord que l'1 i el 3 havia una força i una capacitat de fer coses que s'ha de recuperar. Tu com s'ha de recuperar això? Amb la Generalitat Republicana? Com s'ha de recuperar? No, jo no ho sé, a més ja sóc molt gran, jo sí, ja sé molt poques coses. Però sé que hi ha gent jove i gent amb molta força que n'està molt tipa de paperots, de fer veure que... De relats que et diuen avui. De pantalles, no? De pantalles, si passem la pantalla o no passem la pantalla. I, en fi, i crec que és sumant. Jo sempre he tingut la mania o la fixació que només s'aconseguirà si sumem, és a dir, què va passar? Què va passar l'1 i el 3 d'octubre? Va passar que no només, i em perdonareu, es votava en un referèndum, és que la força policial ens va fer reviure tota la repressió, tota la subjecció, tota la vexació amb la que havíem viscut tants anys amb tants aspectes, no? En els estudis, en la sanitat, en el treball. Tornar a sumar aquella sensació de que ens podem lliurar d'aquesta caterva de dinosaures i quan demà ens llevem el dinosaure no hi és, doncs crec que això és fàcil, és a dir, és fàcil. Si se sap explicar bé, es pot aconseguir. El que no veig és, potser, gent amb prou trampera com per explicar-ho. La gent ho entén, eh? Si se sap explicar, si se sap dir, segur, vosaltres que heu anat amb actes, ho haureu vist. Sí, però el que ens estan explicant, i això també ho volia dir en les tertúlies últimament, en els debats parlamentaris i en les declaracions dels partits, tu abans deies la repressió que tants anys havien viscut. No teniu la sensació, jo la tinc, d'un intent de segona transició, de que ens estan intentant fer tornar a tots a casa... vinga, va, ja heu fet el que havíeu de fer, ara ens encarreguem nosaltres. Jo crec que ens... Perquè la paraula mobilització, desobediència civil, de la que tant es va parlar, últimament se senten els actes, però no se senten els faristols. És que jo crec que ens volen desapoderar. És a dir, aquest apoderament de l'1 d'octubre va ser massa potent, no? És a dir, va agafar tothom una mica per sorpresa, o molta gent per sorpresa. I d'alguna manera ens estan intentant desapoderar. I una de les primeres formes de fer-ho és intentant-nos vendre el relat de la derrota. És a dir, això que va ser tan exitós, que va ser tan fort, tan potent,
tan transformador com tots ho recordam, no? Com vàrem realment ser els amos del nostre destí aquells dies, fa molt de temps que ens ho venen com una derrota, com un fracàs, quan en realitat és un dels èxits més lluminosos que hem tingut a la nostra història. I per tant, aquesta voluntat de transformar-ho en una derrota, a part de ser una cosa, diguéssim, que a mi em revolta, perquè ho trob d'una falta d'ètica política molt greu, i de ser mentida, perquè no va ser un fracàs, no va ser una derrota, crec que respon a aquesta idea, la idea de que no podem estar tan apoderats, no podem ser tan amos del nostre futur. Jo ja ho vaig viure, això. Jo ja ho vaig viure. Unes associacions de veïns que hi havia a Barcelona i en molts pobles, que eren una autèntica meravella, que quan al febrer, la insurrecció de febrer, mira, fins i tot a Sant Vicenç dels Horts, van estar a punt de saltar al quartel de la Guàrdia Civil per fer-se amb les armes i defensar la democràcia. Però unes associacions de veïns que, sense episodis èpics, havien construït els barris demòcrates de Barcelona i aconseguit millores i segrestat autobusos per fer-los arribar fins on volien que arribés la línia d'autobusos. Unes associacions de veïns magnífiques es varen desfer, se les va desapoderar, com tu dius, perquè no pintessin res, no? Uns sindicats que eren lluitadors, que eren de classe, que eren, es movien per qüestions socials i per qüestions polítiques i per qüestions... s'han convertit en això que s'està donant-se en aquests dies, no? Que ni tan sols estan disposats a subscriure a l'amnistia. Ara t'anava a dir. Va, doncs això ha estat un immens procés de desapoderament i de fer tornar a la gent a casa. I jo ja ho he viscut. I suposo que els meus pares em dirien que ells també ho van viure amb la Guerra Civil. És a dir, cada vegada que el poder en aquest sentit s'ha sentit amenaçat, ha actuat amb més o menys, sempre de manera brutal, però ha actuat sempre amb molta força, i la gent que estava al davant, la gent, en aquest cas no la gent, sinó els polítics que estaven al davant, no han sapigut... I tu creus que aquesta vegada ens podem sortir? O sigui, que aquesta vegada podem impedir que no tornin a la gent enrere? No sé si aquesta vegada, però sé que una vegada, alguna vegada, en algun moment, passarà. En algun moment, la gent no tornarà enrere. En algun moment, la gent no tornarà a casa. En algun moment, la gent dirà, aquí estic jo, i jo sóc la mestressa o l'amo del meu destí. I doncs això, el que cal és perseverar i cadascú, amb les forces que tingui, seguir endavant i seguir lluitant i tornar-hi i pensar que, bé, aquesta vegada vam estar a punt, però no ho vam aconseguir. Potser la propera, tant de bo sigui ja la propera, però si no, no passa res, perquè segur, perquè ens ho mereixem, perquè a més a més som valents i perquè som dignes i perquè tenim les coses clares. I en el fons, què passa? Que si hi ha molt tertulià que diu tonteries, al final el que acabes és no mirant la televisió o no posant-la i buscant les veus que realment t'interessen, no? Estiguin on estiguin. Tu creus que reeixirà aquest intent de... Jo crec que tots els que vàrem viure l'1 d'octubre no som capaços d'oblidar-lo en les nostres vides. És un abans i un després. I per molt que ens diguin, no ens convenceran que allò va ser un error ni que allò va ser una cosa que no portava enlloc, perquè tots ho vàrem viure, tots ho vàrem sentir. No estàvem tancats amb despatxos, nosaltres.
Efectivament. Ni ho vam veure per la tele. Ni ho vam veure per la tele. Ho vàrem viure i ho vàrem fer, no? I per tant, des d'aquesta perspectiva, és un aprenentatge, no? No sé si és allò, si és una metàfora encertada o no, però és com aprendre a nedar, no? És a dir, que quan no has nedat mai, et sembla una cosa, diguéssim, que ha de ser molt difícil, no? És a dir, i a més una cosa perillosa, aprendre, si no saps nedar, la mà és molt perillosa, no? L'aigua és una cosa que et pot engolir i et pot, i pots perdre la vida, no? Si no saps nedar. I fins que no aprens, és una cosa que et fa molt respecte, no? I en el moment que aprens a nedar, ja està, ja ets lliure, ja et sents segur, contracorrent o a favor de la corrent. Jo crec que l'octubre té una mica aquest punt, no? És a dir, de que una vegada que ho hem fet, ja res és igual. I ara ho aprofiten. Ara ho aprofiten i ens diuen, aquesta por s'ha de fomentar i s'ha de créixer, sí. I s'ha de mantenir amb amenaces i això perquè la gent no aprengui a nedar, no? No, sí. Es llenci a l'aigua, no se n'adongui que pot surar, sí, i sí. Que pot arribar lluny fins i tot nedant, no? Però clar, però ara, quan has après a nedar, és un... Jo el record, és un moment molt màgic perquè dius, sí. Ostres, de sobte ja no et fa por estar dins l'aigua. Sí. I jo crec que si l'1 d'octubre tingués això, que jo crec que ho té per moltíssima gent, ja no ens poden tornar a desapoderar. M'encanta que sigueu tan optimistes, però... No, abans tu ho has dit. Titular d'avui. Comissions Obreres es desmarca de l'acord per l'amnistia, sí. I l'autodeterminació. I diuen, és el moment de la política. Aquesta idea de que ara és el moment de la política, com si... fer manifestacions, com si fer referèndums, tot això, com que no fos política. A mi em revela. O sigui, aquest de... Bueno, hem viscut uns moments turbulents i ara toca la política, com si el que fa la gent no fos política. És que això, clar, és absolutament impropi d'un sindicat, dir una bajanada així, no? Però... Si fos aquesta només... Si fos, clar, si fos l'única, no és ni la primera ni serà l'última, per desgràcia. Però bé, és evident que això són organitzacions que estan plenament institucionalitzades. És a dir... No, el més bonic és que Comissions diu aquesta bajanada immensa i UGT s'ho pensa. Què es pensa? Si no... Però jo crec que actors com Comissions Obreres, amb tots els respectes, si alguna cosa vàrem aprendre l'1 d'octubre i el 3 d'octubre és que són perfectament irrellevants. És a dir, no, ells no decidiran el nostre futur. Sí, però per exemple, una de les coses que diu molta gent d'aquesta que ven l'1 d'octubre com una derrota, diu, hòstia, és que ens ho hem de repensar perquè, per exemple, no tenim el recolzament de Comissions, per exemple, no? O sigui, crec que és en el llibre de Junqueras que Junqueras diu, porteu, ho vam fer, però ens faltaven coses. Per exemple, i un dels exemples que posa és que no teníem el recolzament dels grans sindicats. Aquí es dona una cosa que dius, vale, és veritat... Però és veritat. La gent dels sindicats va anar a votar. Clar. O la gent dels sindicats va anar a defensar urnes. O la gent dels sindicats va ser empàtica amb el veí i la veïna que havia rebut cops de porra. És a dir... Una cosa és el que diguin els... Això, mira, jo estic a Comissions Obreres des de que es va fundar i sempre hi ha hagut una distonia, sempre hi ha hagut relat paral·lel entre la direcció i el que la gent volia i pensava. Ma cada vegada menys perquè la gent que més pensava va anar abandonant el sindicat, no? Però, en fi, és així, és així. No serveix de res. Què vol dir Comissions Obreres i UGT? És com dir, el Salvador Illa no estava amb nosaltres, per tant, el PSC no estava amb nosaltres. Amb el PSC com a PSC no, però jo conec molta gent que vota, sí. Socialista i que estava amb el cor apretat, veient allò i revoltant-se. Sí. Hi ha coses que han passat a pobles, sobretot a pobles, que no haguessin pogut passar. Si la gent no hagués superat
carnets d'afiliació que fan més nosa que se'l deien moments. I estic absolutament d'acord. Jo l'1 d'octubre el vaig viure a la meva feina actual, també, que és l'Ajuntament de Santa Coloma Gramenet, que és un ajuntament governat pel PSC amb una majoria amplíssima, i no vaig percebre aquesta sensació que alguns ens han volgut vendre, de que determinades zones, determinats sectors polítics, determinades institucions estaven en contra del que passava l'1 d'octubre. La cosa era molt més matisada. I en molts casos potser no estaven ben bé a favor, però tampoc estaven en contra. Exacte. No? Que això també és una altra cosa que ens diuen, que era un argument de l'Estat que deia ho voleu fer en contra de la meitat dels catalans. I és un argument que a vegades ara el sentim també des del sobiranisme. És que hi ha molta tonteria aquí. El suc va arribar a ser el que va ser en el suc dels anys de la clandestinitat. I va poder fer l'Assemblea de Catalunya, i va poder ser determinant a Catalunya, i va poder convertir el PSC en el gran partit que va arribar a ser el PSC, perquè tenia molt coll avall que no hi havia diferència entre drets nacionals i drets socials i drets culturals, i que el català era la nostra llengua, com la nostra feina havia de ser la nostra feina i fer-la amb les millors condicions, i que els nostres fills havien de ser educats en català, etc, etc. És a dir, si tot això ja ho teníem, si més a més ho havíem vengut, si ens ho havien comprat fins i tot el PSC, si al PSC els hi vam omplir el primer míting, la gent del suc, el primer míting que va fer el PSC a Barcelona, li vam omplir la gent del suc, perquè ells estaven tement que no tindrien prou força per omplir, no sé si el Palau Sant Jordi, no sé quin pavelló era, ara no. I estàvem allà tots, i bueno, allò sí que era una autèntica unió d'esquerres, però amb plantejaments d'esquerres. No. Ara ens volen fer vendre la unitat necessària de les esquerres amb els pitjors plantejaments de la dreta i sense la gent. Ai, jo soc molt gran ja per jugar aquestes coses. Vale, la unitat de l'esquerra, tu en el teu llibre parles molt de la unitat de l'independentisme i la paradoxa que planteja moltes vegades, no? La manca d'unitat, sobretot després de l'1 d'octubre, i aquesta apel·lació a la unitat que al final, o a vegades és una mica buida, com l'apel·lació a la unitat de les esquerres, que importa la unitat i a la vegada... Bueno, a vegades la desunió és la coartada de la inacció. Sí. I per tant, la gent que en un determinat moment ja li va bé la inacció o ja li va bé el desapoderament de la gent, et pot fer trampes amb la idea d'unitat, perquè si tu, diguéssim, veus de la idea, i clar, és que és molt difícil de discutir, no? La idea de que hem d'anar tots junts i assolir un marc d'unitat per poder avançar, i que l'1 d'octubre, per exemple, que en parlàvem ara, és un acte unitari, transversal, que supera fronteres polítiques i ideològiques de molta gent. Clar, aquesta mitificació de la unitat, sigui de l'independentisme, de les esquerres, que al final són grans mites, no?, polítics, també dona poder, no?, a gent que potser ho utilitza en contra dels propis objectius. No? Ho diré clarament, així com ho dic en el llibre, si tu no vols fer res i per fer alguna cosa cal unitat, doncs crees desunió i ja fas impossible fer res. Que passa que si poses etiquetes també estàs establint d'alguna manera uns certs peatges. Per exemple, a mi sí, pel carrer em criden, ei, tu, independentista, no em giraré, perquè no em sento interpel·lada per la etiqueta independentista. Però jo recordo de molt petita ja que, com que em feia vergonya viure a l'Espanya de Franco, doncs jo, si sortíem a Perpinyà o així, deia que jo era andorrana. I, bueno, no sabia tampoc res de la banca andorrana, però, en fi, és igual. Deia que era andorrana.
I quan vaig ser més, una mica més gran, com que doncs, tenia els ulls clars i pigues i així, i ja començava a parlar anglès, doncs deia que era noruega quan sortia pel món. El que no acceptava en cap moment era dir-me que jo era espanyola, perquè és que em feia vergonya. Em feia vergonya. Com és possible, no? I ara em passa... I anys després, perdó, anys després... Vas protagonitzar el moment de les banderes espanyoles tretes, no? De manera unilateral també ho he de dir, perquè jo la vaig intentar aturar. Dic, no, Àngels, ja està la cosa prou peluda. Sense permís. Ja està prou peluda com sí, perquè a sobre, ja, ja. I no, no, es va escapar i ho va fer. No, jo no demanava permís per fer les coses. Mira, no sé si... Primer m'emprenyava molt que el PP passés de un debat com aquell i marxés. M'emprenyen els actes d'autoritarisme en moments delicats. I sobretot pensava... Que ets una mosca. Va, policia, eh? Policia espanyola o Mossos, això? No ho sé. Bueno, no, això, que té... Claqueta, no? Sí, sí, que no volies... Que tu deies que eres andorrana i aquell dia te'n vas escapar i vas anar a treure les banderes, sí, unilateralment, també. Per què? Perquè el que es va escapar de la discussió era el PP, i això no s'ha de fer, i perquè pensava també que si hi havia alguna bandera que mereixia en algun moment estar en el Parlament representant una Espanya insurgent, havia de ser la republicana, i perquè pensava també que potser hi havia algun efecte pedagògic en el fet de treure banderes, a veure si algú se n'entrava, que les banderes es posen i es treuen, no? Però no. Escolteu, i què penseu de... Més concretament, què en penseu de la possibilitat que té el govern actual de fer alguna cosa? I d'aquesta idea dels 2 anys i del diàleg i de tot això? Jo crec que... Seguim sent o seguim estant en mans de la gent, i tinc la sensació, l'he tingut des del primer dia que vaig estar al Parlament. Ens busquen, eh? Ens busquen, però és que tornen o no? No, però és que depèn com està el trasto. Veus, ara no sé si en casa. Sí. Però la que gira una mica, mira, amb una mica de sort se'n va. Sí, sí, val. Bueno, forma part de les, mira, maniobres. Avions... Les maniobres d'acolloniment. Ja. No, l'avion no. Potser hi ha una manifestació per la Ricarda contra l'aeroport. Potser, no? Bueno, digues. No, això de que hi ha aquesta història de que el que dèiem abans de tornar la gent a casa sembla que vagi com a lligat a aquest parèntesis que es vol establir, que al final és un acord que es va prendre per la investidura, aquest parèntesis de dir, escolta'm, tornem a la negociació, sigui el que sigui la negociació, i esperem, aviam què passa. Però si no s'hi tornarà, bueno, no sé, jo no vull fer de Cassandra, però primer van dir, no, això serà abans de finals de juliol, després han dit, no, al setembre, ara ja diuen la tercera setmana de setembre. Ja ho hem viscut, això, ja. I va, tornaran a veure la foto, i els senyors que es troben allà es donaran la mà i no sé què. Les poncetes, no? Sí, no, aquesta és una altra. Les poncetes, això serà per Nadal. Una altra vegada, una història de poncetes. No, tornaran a mirar, oh, mira que maca la taula, que bé queda, no? Es tornaran a sentar allà. I després diran, hem d'establir un ordre del dia, i és... Jo, perdoneu que sigui tan descreguda, però és que no m'ho puc creure, és que no m'ho puc creure. O anirem a parlar d'això de fer un nou estatut. És tan impotent davant l'Estat, però també davant les forces que puguin emergir de la gent, no? I de la ciutadania.
jo crec que el futur del país no està en mans de les institucions. Tinc aquesta sensació de que que no som capaços de marcar un rumb clar que la ciutadania segueixi i que la ciutadania s'ho cregui. Però et diran que en democràcia ha guanyat l'opció que volia diàleg. I llavors, bueno, has d'acceptar 2 anys de pèrdua de temps, d'anar dient, veus, jo ho deia. Però com això també depèn molt de com ho sumis, diguéssim, no? Perquè aquí representa que la majoria, no? Bueno, de tres partits independentistes o que defensen la República Catalana, n'hi havia 2 que això no ho compraven. Per tant, diguéssim... Però la CUP va acabar comprant 2 anys de... Sí, espera. Sí, però justament avui en Carles Riera ha dit que la cosa està molt tensa i que li diu a Esquerra Republicana que aviam què passa. A mi em va sorprendre, jo he de reconèixer que jo això no m'ho esperava. Jo tampoc. Perquè jo vaig pensar, amb el resultat del 14 de febrer, vaig pensar que havia guanyat l'1 d'octubre, d'alguna manera. Que havia guanyat la gent, que havia guanyat aquells que no volien malbaratar el que varen fer. Sí. I he de reconèixer que em va sorprendre. Jo fins i tot ho vaig escriure, si no recordo malament, o sigui que sí. Esteu dient que us va sorprendre que ràpidament va haver-hi aquesta mena d'acord entre Esquerra i la CUP. Sí, això dels 2 anys és una criatura de... Sí, a veure, 100 dies és una cosa que està superestablerta, els 100 dies de gràcia, no sé què, no sé quantos, va... És un ritus, no? Però 2 anys, és que 2 anys és molt de temps, Vale, podria donar-se una situació com la d'Arenys, en el sentit de que, bueno, sembla que la institució i els partits s'han posat una sèrie de fites temporals i que el que faci la gent vagi per qualsevol altre costat, no? Perquè, per exemple, quan es va fer aquella famosa mani i la gent va anar i va fer una esmena a la totalitat i va dir, senyors, no aneu bé, podria passar que mentre la Generalitat i el poder establert, diguéssim, s'embranquen en aquests 2 anys, la gent tingui capacitat de, abans dels 2 anys, de dir-los, sí, heu de redreçar? Com s'ha de fer? Però és que cal el que sí que jo crec que no és el poder d'organització de la gent, una organització factible, i per tant cal una assemblea o una òmnium, o unes comissions de barri, o uns CDRs, o un tsunami, o qualsevol cosa que et crida, que diu, que proposa, que tu discuteixes, ni que sigui mentalment, amb el paper o amb la web, i fas o no fas. Però aquesta organització cal. Si espontàniament és molt difícil que rutlli bé, perquè imagina't que espontàniament una gent diu cap a l'aeroport i és un èxit, i altra gent diu no, cap al port de Barcelona. Home, hagués partit per la meitat. Per tant, jo en el poder de l'organització de la gent hi crec. El que passa que ens calen bons organitzadors, i uns organitzadors que sàpiguen organitzar i que tinguin molt clar per què organitzen. No que organitzen per viure millor o per anar fent passar el temps, sinó que organitzen per la república i per la independència i per la llibertat i per... En els actes que hem fet, la gent demana aquests organitzadors. On són aquests organitzadors? Ho demana, diu, nosaltres estem aquí i nosaltres volem seguir plantant cara. On són aquests organitzadors? Jo crec que hi ha molta gent orfa de referents i de lideratges. No quantitativament, però sí qualitativament. És a dir, jo crec que també una cosa que cal entendre de l'octubre del 2017 és que hi ha 2 nivells en qualsevol moviment social o en qualsevol moviment revolucionari, que són, diguéssim, tots aquells que hi creuen, que hi estan implicats, que hi estan
que hi donen suport, que voten les opcions que ho representen, per una banda, i després hi ha l'activisme, els activistes, els que surten al carrer dia i nit, els que piquen pedra, els que organitzen, no? Sobretot els que organitzen, els que lideren a nivell de barri, a nivell de comarca, a nivell de pobles i ciutats. Aquests són els que ara, no? El sector dels activistes, són els que ara estan, crec jo, amb una certa, diguéssim, demanda d'organització i lideratge, i molt orfes de representació i de referents. Jo crec que ara mateix la gent, potser no es pot generalitzar de forma absoluta, però molta de la gent que va fer l'1 d'octubre, que va fer també les consultes d'Arenys i posteriors, que va fer el 9N, que ha fet vagues, que ha fet el 3 d'octubre, és a dir, molta de la gent que ha organitzat necessita lideratge, necessita organització i necessita referents. Perquè tot el que tenim fins ara, d'alguna manera, tot el que tenim ara, no ens proposa res. I gent que sigui creïble, que amb tot això el que hi ha hagut és una pèrdua de confiança amb alguns lideratges, que no, això no hi ha manera de recuperar-ho, eh? S'ha d'acceptar. I igual, doncs, com és lògic que en una feina, doncs, hi hagi gent nova que s'incorpora, ara també cal gent nova que s'incorpori i que es posi al davant i que... Que no tingui por al Tribunal de Comptes. Que no tingui por al Tribunal, però sobretot que no tingui por a la gent. Ja. Perquè és el pitjor de tot, tenir por a la gent, tenir por a la gent. Tenir por a la gent, això és terrible. Hi ha una part d'això que jo crec que és sa, de totes maneres. Que els polítics li tinguin por a la gent en el sentit positiu és bastant sa. Sobretot que tinguin por a perdre el suport de la gent. Ah, però sí. Aquest vessant, sí. Jo crec que aquest és el vessant positiu del 2017, no? De l'1 d'octubre, que és que ara és evident que hi havia molts líders polítics que no s'ho creien, això, de l'1 d'octubre. Però tenien por de dir-ho a la gent. Tenien por de fallar-li a la gent. Jo crec que aquesta por és molt sana. Bueno, és com si en aquell moment els que ho volien frenar sabessin que no tenien cap opció de frenar-ho i per tant no ho podien ni proposar. Ni intentar. No? I crec que això era la por que sí que tenien, en el sentit de, ostres, com jo ara surti a intentar-lo frenar, se'n porten per davant. Ara pareix que han perdut aquesta por, en el sentit de que ja es calmaran, no? Que ara, no sé, tu ets un hiperventilat, no? Segons molts la manera de dividir l'independentisme, no? Que hi ha els hiperventilats i els que tenen seny. Es volen imposar marcs mentals, clar. Clar, discutim de les idees i veurem. I el marc mental de la derrota i de la rendició et diu que defensar l'1 d'octubre ser un hiperventilat. Que era una mica el que dèiem, per exemple, quan lo de la pancarta, recordeu lo de que no treure la pancarta era un simbolisme, no? Que quan Quim Torra va dir, escolta'm, aquesta pancarta ha d'estar aquí, i es deia, bueno, però és que treu-la, si total és un simbolisme, això. Jo això de... tinc serioses objeccions en aquest tipus de llenguatge, no? Intentar desacreditar el simbolisme és d'alguna manera voler deslegitimar la lluita, d'alguna manera, en general. Per altra banda, tu, crec que ets tu en el teu llibre que parles de la manca de simbolisme de que en el Parlament no hi hagués ni un llaç groc per la presidenta. Sí. Eh? Clar, és el buit de simbolisme que vol dir, doncs mira, aquí no només hem passat pàgines, sinó que som al Parlament de la senyoreta Pepis i aquí fotem el... És que hi ha gent, jo crec que ja aquestes coses poden començar a explicar ja, no? En els últims anys hi ha hagut gent
dins l'independentisme que, per exemple, han defensat que no s'havien de dedicar places a l'1 d'octubre. Que hi han estat en contra. Dient que era mitificar una cosa o era donar-li un simbolisme a una cosa que, com que no havia sortit bé del tot, havíem de passar pàgina. No? A veure, símbols. Quan Rosa Parks s'asseu a un autobús en el lloc que està prohibit, això és simbolisme o no? O és efectiu, no? És a dir, la contraposició aquesta entre el simbolisme i l'efectivitat, no? Desobeir la llei que et prohibeix pujar a un autobús perquè és només per blancs, és simbolisme o és efectiu? És a dir, jo crec que és bastant simbòlic, és un acte simbòlic pujar a un autobús i desobeir, perquè evidentment aquell acte no pretenia impedir que li aplicassin la norma, no pretenia arribar a la destinació asseguda en el seu lloc. Per tant, si algú digués que l'efectivitat és això, no? És pujar a l'autobús i que no et facin fora, era estrictament simbòlic, perquè efectivitat des d'aquest punt de vista no n'aconseguies. Ara, que des d'un altre continent, dues generacions més tard, encara en parlem, vol dir que va ser bastant efectiu aquell acte, no? I a vegades coses que estrictament serien desacreditades com pur simbolisme, han canviat la història. I per altra banda, uns dels que critiquen el simbolisme són els que es varen afanyar a treure el bust del rei del Saló de Plens de l'Ajuntament de Barcelona. I van fer aparèixer allà, que no se sabia de què anava, un tal Xavier Domènech, que per molts era la primera vegada que apareixia, que traia el bust amb el teu... Rei. Sí, amb el teu company argentí, no? Amb el teu company Pizzarello. Que per cert, ara han dit que s'ha de tornar a posar. Sí. I el tornaran a posar? Els mateixos. I a sobre plorant amargament, demanant perdó per la gosadia d'haver-lo tret. Jo crec que no el treuran. Tens algun dubte de que el tornin a posar? Jo crec que no el posaran. Algú han de fer. Home, si no seria ja... Seria el simbolisme màxim de la derrota. Perquè no serà el mateix rei, home. Posaran el Felip aquest, que ara no hi ha manera de treure'ns el d'aquí a Barcelona, ni amb aigua calenta. Per no tenir rei els catalans, hòstia, el tenim tot el dia a sobre. Jo el que demano, sobretot, és que la gent no tingui por de les idees, que pensi. I que ni a sumar. I això que diuen, per exemple, no sé, algunes feministes, no? És que no es pot parlar de la independència i del feminisme en el mateix. Per què no? Jo sóc feminista i vull la República Catalana. I per què no puc defensar també el meu feminisme en la República Catalana? És a dir, que sumar és força, però no sumar coses que són derrotes, sinó sumar pensaments potents, sumar idees, sumar... I que no hi hagi por a discutir i a pensar si s'és honest, sobretot si s'és honest, i si no es va amb discursos més que amanits i més que sentits. I això dona molta mandra, molt. Bueno, però és que no et passa que sents últimament parlar i sembla que tot sigui en el mateix to? Tu has de demanar, ara sembla que has de demanar permís, si has de fer una pregunta sobre els Mossos d'Esquadra, has de primer fer una pregunta... Al Parlament. Al Parlament. A on t'hem anat a parar, tu? A on t'hem anat a parar? A quin acord d'ases hem anat a parar? Per favor. Vale, això era el que em referia amb aquest to, que tornem a un moment en el que sembla que tothom parla i ningú diu res, no? Jo crec que hi ha una grandíssima pèrdua de credibilitat
de l'establishment, diguéssim. I fins i tot les tertúlies que la gent al matí, quan hi ha busos a les carreteres per anar cap a la feina, posa la ràdio i té de fons les tertúlies, ningú es creu res del que diuen. És a dir, però si són els mateixos a tot arreu. Sí, i quan tu sents gent dir coses que són radicalment contràries al que deien fa 3 o 4 anys les mateixes persones, és evident que ningú se'ls creu de res. I sobretot quan veus gent que va amb el carnet a la boca d'independentista dir el mateix que diuen monàrquics convençuts, diguéssim, no? Gent que li va fer la gara-gara al rei cada vegada que ve a Barcelona, i suposats independentistes i republicans que diuen el mateix a les tertúlies. Aleshores, alguna vegada t'he sentit dir, ostres, a vegades escolto una tertúlia i no sé si el que està parlant és monàrquic o és republicà. Depèn. Jo tenia, a més a més, molt divertit, un degà d'econòmiques abans de la Palagosí. Hi havia un degà d'econòmiques que els estudiants l'estimaven molt i li anaven i deien: tu series capaç de fer-nos una xerrada sobre la viabilitat econòmica de Catalunya independent? I ell deia: oh, i tant, què voleu, a favor o en contra? Bé, doncs una mica aquests tertulians van això. Ara el vent va a favor, doncs val, no? Ara va en contra, doncs en contra, no. No passa res, tenim arguments per tot, no? I que la gent se'ls cregui, bueno, jo crec que la gent no se'ls creu. No se'ls pot creure. Per això tens tant èxit tu quan parles, perquè, va, pots dir de tant en tant alguna cosa una mica fora, però la gent creu, clar, però la gent veu que el que tu dius tu creus. En canvi, molta altra gent no s'ho creu, no. No, és que això a favor o en contra, depèn de com va el vent. Ah, bueno, tu això ho explicaves una vegada, que en tota la teva etapa de vicepresident t'havien cridat ben poc, no? Sí, no, això és molt habitual. Jo, hi ha algun mitjà de comunicació que ha fet articles i inclús editorials mal parlant de mi, però mai no m'han entrevistat ni m'han trucat per demanar la meva posició sobre aquell tema que... I han dit de tu que eres una rossa amb melena, perquè de mi van dir que jo era una rubia con melena que tenia assustado a Pablo Iglesias, o sigui, una senyora ja a la meva edat, una rubia con melena, imagina't. Sí. Bueno, això que tu dius... El masclisme és allò que jo, l'únic que no he patit, diguéssim. Bueno, a mi m'han dit tantíssimes vegades convergent, que clar, a tu també, eh? O postconvergent. A mi em fa gràcia perquè han creat una cosa que és metafísicament nova, és a dir, que es pot ser postconvergent sense haver estat mai convergent, sembla ser. Sí. Si això ho vaig descobrir en el teu llibre, que tu votaves Esquerra, i que el president Torra fins i tot era càrrec orgànic de... O Esquerra. Càrrec... O... Ell era un càrrec, era un alt càrrec de la conselleria d'en Raül Romeva. Sí, sí. Una de les coses, diguéssim, d'aquestes que també em tenen una mica fascinat és no, aquesta capacitat d'etiquetar la gent, sí. I de desacreditar les seues idees en base a etiquetes. Convergència ha canviat de barri, diguéssim, no? És a dir, com una mica que el gent convergent ha canviat de lloc. Això jo ara ho volia dir en el sentit que ho deia en Carod Rovira, en aquella vegada que va anar a TV3, que va fer la llista de coses que ell històricament identificava amb Convergència i que ara mateix les veia més en Esquerra Republicana que no en... És a dir, quan ell identificava la praxi política d'Esquerra Republicana amb tot allò que històricament s'havia identificat Convergència. I em fa gràcia perquè aquest, diguéssim, com deia en Carod, hi ha una llista de característiques de la forma de fer política que havia tingut Convergència durant molts anys, que ara han com canviat de bàndol, no? I sembla ser com que Esquerra ha fet seues aquestes
estratègies i aquestes maneres de fer política i de negociar i de... L'ADN identificador d'allò que era Convergència, i m'ho he apuntat, per facilitat per pactar, pragmatisme, peix al cove, moderació formal, no radicalització, no radicalitat en les formes, sensació de partit d'ordre, diversitat social, pluralisme ideològic... Estic parlant d'Esquerra Republicana. Bueno, és el que dèiem al principi, aquesta mena de retorn a l'autonomisme en el pitjor sentit de la paraula, no? Sí, fins al punt, diguéssim, de... Jo tinc una anècdota que ja, diguéssim, explica tot el cacau mental que tenen alguns, no? A mi m'han arribat a insultar a les xarxes socials, per tant, tampoc no és massa significatiu, però sí que representa aquest gir argumental. M'han arribat a insultar amb la mateixa frase, diguem-me, convergent i radical. Ho vaig trobar que era com molt simbòlic de tot plegat, no? Sobretot per jo, que no he estat mai convergent, però clar, com que tot plegat s'ha capgirat, ara representa que els radicals són els convergents, i com que jo, que no he estat mai convergent, representa que sí que sóc un hiperventilat, radical i tot això, clar, dic ser convergent, no? O sigui, hi ha gent que realment té problemes conceptuals importants, no? Perquè efectivament poden defensar una cosa i la contrària amb molt poc temps de diferència, i sense posar-se vermells. Doncs escolteu, jo crec que amb tot el que hem dit, alguns quants es posaran vermells, i els que no s'ho passaran bé, us agraeixo. Moltes gràcies per l'estat. Moltes gràcies per l'oportunitat. Encantat. Vinga.